Carme Maigie, professora de l'Institut Ramon Berenguer IV d'Amposta. Juntament amb Lluís Montull, coordinem el projecte Portes de la Memòria sobre la deportació dels republicans ampostins als camps nazis. Aquest fet ens ha permès convertir-nos en usuaris de l'Arxiu Comarcal del Montsià. Ha estat, de fet, un referent com a centre de recerca, de treball i també punt de trobada amb l'alumnat. Ha estat molt interessant compartir aquest espai amb tots els nois i noies. De fet, era la primera vegada que accedien a un arxiu públic i s'iniciaven en la recerca documental més propera, els padrons municipals. Ha estat, de fet, el punt de partida per a consultar altres arxius d'àmbit estatal o bé internacional, com per exemple l'Arxiu Militar d'Àvila, el d'Arolsen o bé el de l'Amical de Mauthausen. Cal remarcar que per a nosaltres ha estat primordial tenir a l'abast aquest espai i sobretot comptar amb el suport, la implicació dels seus responsables, la Montse i l'Albert, els quals ens han ofert el seu mestratge incondicional en arxivística. Moltes gràcies.